Enric Duran i Pepeta Martí, un matrimoni sense fills, decidiren un futur lliurament dels seus béns per a divulgació de la llengua i la cultura catalana a Tortosa i a la seva regió natural i històrica. Enric Duran era un patriota, compromès de sempre amb la seva terra. En aquella nova situació, privat com ja estava del suport de la seva muller, la que sempre estava en el seu pensament, cercar i trobar comprensió, suport i acció en experts que triar amb la major cura, de manera que l'entesa portà la creació de la Fundació Privada Duran Martí, el 20 de maig de 1994, un ens que es lliuraria a la promoció de la llengua catalana, sempre pensant en l'enriquiment cultural i tècnic, en la innovació i en el desenvolupament general de la regió, amb acolliment i promoció d'investigadors de qualsevol mena i ideologia. En el mateix moment es creava el Premi Pepeta Martí de Duran, dedicat a una obra de recerca per bé que al pas del temps es transformava en una beca per promoure un projecte de recerca humanística o científica, a criteri d'un jurat integrat per membres de les universitats implantades a Tortosa Roquetes i encara a crear-ne una altra destinada al perfeccionament i ampliació d'estudis en la diversificada àrea de les arts, quasi sempre a realitzar a l'estranger. La Fundació convoca anualment en aquestes dues línies d'actuació i són molts els investigadors i els artistes que s'han anat beneficiant per bé que, en mesura de les possibilitats, també dota actuacions socioculturals, editorials i de recerca, sempre en la mateixa orientació. En àmbits artístics necessitem d'aquesta empenta econòmica i també una empenta, quasi diria fins i tot moral, d'ajuda als nostres projectes formatius i professionals, que després és vital per a poder desenvolupar una carrera professional. T'obre la ment, t'obre nous horitzons, t'ensenya noves maneres de viure, noves maneres de pensar, és realment molt beneficiosa i aprens a descobrir qui ets també, no? Potser estàs satisfet. Tens 33 anys, una casa i una feina. Tot és el que vols. És tot el que vols. I que totes aquelles conviccions i aquelles idees que havien començat a néixer a Tortosa i que s'havien format una mica més a Barcelona, doncs una vegada acabat Rotterdam, doncs dic, va, doncs som-hi. Acostumar-me a formes de viure totalment diferents, a cultures totalment diferents i a fer-me molt més forta. Com a músic i com a persona, perquè al final te converteixes en una persona que ha vist molt de món, molt oberta i preparada una mica per a viure la vida. És sortir del teu entorn, tornar-te a conèixer a tu mateix, no? Perquè normalment quan estàs tancat a un puesto, la gent té una idea del que ets tu i tu moltes vegades no surts d'aquest rol. En canvi, quan vas fora, és tornar-te a descobrir. Gràcies a aquesta beca vaig poder anar a l'estranger a ampliar els estudis per tal de poder millorar i buscar coses noves amb la veu. Aquest tipus de beques són bones per a la gent jove que té aquestes inquietuds artístiques i que moltes vegades, sovint, potser no té el poder adquisitiu per a poder marxar a l'estranger. Meus pares havien de fer un esforç quasi sobrehumà perquè jo pogués continuar estudiant i aquest petit ajut va servir perquè jo pogués continuar desenvolupant-me. Sense cap dubte, perquè si no, sense aquesta ajuda econòmica reconec que hauria estat difícil. Tens 33 anys, una
una casa i una feina. És tot el que vols, estàs satisfet, ja en tens prou. Però jo no. Saps prou bé i de sobres que treballaria i carregaria amb tot el que fes falta. Però quin sentit té, si ja no t'estimo? Sempre ha estat la Fundació una mica en el meu moment d'impàs, no? D'arribar a Rotterdam i d'estudiar al conservatori i en el moment d'anar-me'n a treballar a Amsterdam i aprendre classes allà i començar a arrencar tot el tema per marxar a Nova York. La Fundació també em va ajudar per a poder començar a iniciar els meus projectes propis. En les dues ocasions m'ha permès aprendre o adquirir nous recursos i això em va permetre molt adquirir i avançar en tot el que havia après al màster d'Arts Digitals a Barcelona. M'ha ajudat de forma molt decisiva a entrar dins un circuit musical. A nivell tècnic jo podria dir que és on me vaig acabar de formar, a Alemanya. Per tant, gràcies a aquesta beca, sempre estaré agraïda de que la meva veu és on va acabar de trobar el seu camí i el seu color. La meva experiència a la beca Duran i Martí va ser positiva perquè vaig realitzar un curs de litografia a Donosti, a un centre d'art que és bastant conegut, que es diu Arte Leku. Dins el meu recorregut artístic va fer com un punt d'inflexió també, perquè fins en aquell moment normalment sempre treballava en blanc i negre. Va arribar en un moment molt important en la meva vida, que jo encara m'estava formant, ja havia sortit de Catalunya, havia estudiat a Barcelona. Per exemple, Shostakovich seria... Això és completament un altre estil. Tant com professors, com músics, com companys, com l'ambient que es respirava, me va fer, jo crec, formar-me com a persona i tenir el meu propi criteri, i com a músic sobretot, tenir el meu propi criteri d'interpretació, que és una cosa que probablement aquí m'hagués sigut molt més difícil d'obtenir. Aquí potser no els havia adquirit, no perquè els professors fossin dolents, i sabia exactament què és el que anava a buscar a l'estranger, no? Havia fet abans alguns intents, però molt tímids, no? Ficant només un color, ficant fondos, i a partir d'aquell moment vaig començar a canviar i no només en les litografies que allí vaig fer, sinó en altres tècniques que havia estat treballant, vaig estar pensant formes de poder introduir el color. Animaria tota la gent jove a seguir formant, perquè això segur que m'aporta coses positives. Una cosa única, que avui en dia els recolzaments a la cultura i a les arts són cada vegada menys. I fer allò que sempre has volgut fer. Els projectes comencen sent somnis i coses que estan una mica menys determinades, que tens un recolzament de la teva ciutat, de la gent, doncs és que no té preu.